Al llarg, ja? Sí. Més avall. Aquí. Molt bé, Maria, vinga. Aquí. Recorda portar el cos, eh? Total. Molt bé. Va. Sí, problemes ara. Apropa't la mà. Aquí, perfecte. Això és que ho aparem menys des d'aquí, no sembla tant, eh? Ja. Va. Super. Va. Puja a peu. On jo he posat el taló? Aquí, més amunt. Molt bé. Vinga, a poc. Aquí. Super.